Hola a tothom des de la Biblioteca Pública de Palamós. Sí, ja ho sé. Això no és la Biblioteca Pública de Palamós, perquè, és clar, la Biblioteca Pública de Palamós és tancada. Aquesta és la biblioteca de casa meva. Però estic molt contenta perquè la Biblioteca de Palamós m'ha convidat avui, dia 2 d'abril, no sabeu quin dia és avui, oi? Us ho dic, avui és el dia del llibre internacionalment infantil. No, espera, no es diu així. És l'infantil internacional dia del llibre. No, tampoc es diu així. Es diu el llibre dia internacionalment infantil. No, espera. Ah, ja ho tinc! És que avui és el Dia Internacional del Llibre Infantil i la Biblioteca de Palamós m'ha convidat a que jo expliqui contes. I esclar, estic molt contenta perquè avui explicaré contes. Mira, m'he posat de gala, normalment no porto, això tan bonic. Però sabeu què passa? Que jo estic molt contenta d'explicar contes, però aquí a la biblioteca de casa meva els contes són una mica per grans, comencen a tenir molta lletra, a ser molt gruixuts. I de fet, quan jo vaig començar a explicar contes, em pensava que no m'havien explicat mai contes i que no en sabia. Però un dia que estava a casa vaig començar a mirar que sí que... I de cop vaig agafar un llibre. La filla del sol i la lluna, però si aquest llibre a mi me l'explicaven el papa i la mama quan jo era petita. Era una noia que era la filla del sol i la lluna i com que no podia viatjar amb ells tot l'any, doncs es quedava a viure en una caseta de la platja i va aparèixer un príncep. I clar, de cop vaig començar a trobar llibres, les trenes de l'avi, el doctor Gos, un pastís per a enemics. Ui, els llibres que em regalen les meves amigues. Uau! La princesa que sempre s'escapava. Aquest jo també llegia perquè jo em sentia com una princesa i em volia fer coses així, volia escapar-me i fer coses d'aquestes. Ai, sabeu què va passar? Que a partir de veure tots aquells contes i recordar tot el que m'explicaven de petita, em vaig veure molt valenta per explicar contes i per això ara explico molts de contes. I per això, avui, dia 2 d'abril, Dia Internacional del Llibre Infantil, us envio uns vídeos on podreu veure com explico contes. Però abans de marxar, només dir una cosa. Moltes gràcies a tots els escriptors i les escriptores de llibres infantils. Moltes gràcies a tots els il·lustradors i il·lustradores de llibres infantils. Moltes gràcies a totes les editores i editors dels llibres infantils. Moltes gràcies a les il·lustradores i als il·lustradors dels llibres infantils. I també moltes gràcies a les bibliotecàries i als bibliotecaris per la feina que feu. Feliç dia del llibre infantil internacional, veus, ja em torno a equivocar, del llibre internacional infantil, del llibre infantil. Bé, feliç dia del llibre infantil i sobretot que disfruteu molt amb els meus contes. Vet aquí una vegada que hi havia un príncep, però no era un príncep normal, alegre, content, fort. Era un príncep que estava malalt. I en comptes d'estar així, estava així i així. No podia aixecar ni un dit. I esclar, com que estava malalt, els seus pares van trucar a tots els metges per veure si el podien curar. Però clar, ningú trobava la solució i el príncep cada cop estava més... Fins que un dia, mentre el príncep estava passejant per palau,
es va trobar... Es va trobar una bruixa que li va dir: I el príncep? El príncep. L'única manera que tens de curar-te és trobant les 3 taronges màgiques. Si les trobes, tornaràs a tenir força, príncep! I has d'anar tu, tot sol. No et pot ajudar ningú. I tal com va aparèixer aquella bruixa, va desaparèixer. I el príncep, que es volia curar, i se'n va anar a buscar les 3 taronges. Però esclar, no el podia ajudar ningú. I anava tan a poc que aviat es va fer exacte de nit. I quan era de nit, el príncep... I ara em dormiré. Està tot molt fosc i Palau és molt lluny. I de cop el príncep, sabeu què va veure allà al fons entre els arbres de color taronja? Sabeu què? Una casa amb la llum encesa. I quan el príncep va veure la casa amb la llum encesa va dir: segur que en aquella casa m'hi deixaran quedar a dormir. I el príncep s'hi va acostar a poc. Quan va arribar a la casa, era una casa grossa. Va trucar a la porta per veure si el deixaven quedar-se a dormir. Au! I de cop la porta es va obrir. I sabeu qui va sortir de dins? Una senyora normal i corrent, que quan va veure el príncep li va dir: príncep, corre, marxa, que el meu marit és un gegant i si et veu se't cruspirà. Però que no veus que estic malalt, que no puc aixecar ni un dit. Deixa'm quedar a dormir aquí a l'estable, demà al matí marxaré. No, príncep, corre, marxa, que el meu marit, si sent la teva olor, se't cruspirà d'una queixalada. Però va ser massa tard. Sabeu qui va baixar de dalt de tot? El gegant de la mitja cara. El gegant de la mitja cara. Són por els gegants. I quan el gegant de la mitja cara va veure el príncep, va fer: un príncep! Me'l vaig a menjar ara mateix. No, un moment, que no veus que estic molt prim? Amb prou feines em puc empassar el menjar. No veus que si te'n menges se't quedarà un os aquí entravessat? És veritat això que diu? I es pot saber com et pots curar? Només em curaré si trobo les 3 taronges màgiques. M'ho ha dit una bruixa, però no em pot ajudar ningú. No?
Saps què faré? Jo t'ajudaré una mica, ja veuràs. Puja al meu damunt i anirem a buscar les 3 taronges. I quan les trobem i et curis i t'engreixis, et cruspiré. D'acord. I el gegant i el príncep al seu damunt se'n van anar a buscar les 3 taronges màgiques. Però, esclar, què li havia dit la bruixa? Que no el podia ajudar ningú. I, clar, les taronges no apareixien per enlloc. Però el príncep va tenir una idea. Gegant, i si cridem el vent? El vent està per tot arreu i segur que ens dirà on són les 3 taronges. El vent? És veritat, cridem-lo. Vent, vine cap aquí. Vine, sisplau. Vine. I de cop va començar a bufar un vent que al principi era suau, després una mica més fort, i al final el vent va bufar tan fort que sabeu què va passar? Que el príncep, que pesava molt poc, va començar a enlairar-se i a volar. Però el gegant, que pesava tant, on es va quedar? Al terra. I el príncep va fer: gràcies, vent, que saps on són les 3 taronges, per casualitat? Sí que ho sé. Ah, sí? I m'ho podries dir? Estan a la cova del drac. Bufaré ben fort i en un 3 i no res t'hi portaré. I el vent va bufar ben fort. A veure, bufem ben fort a la 1, a les 2 i a les 3. Va bufar tan fort el vent que en un 3 i no res, el príncep es va plantar davant de la cova del drac, però no les tenia totes. Vent, i ara què he de fer? És molt fàcil. Entres a la cova, agafes una taronja, tindràs molta força, la parteixes pel mig, et sortirà un colom, te'l poses a la panxa, es convertirà en una espasa i mates el drac. Un moment, m'ho pots tornar a repetir? És que em sembla que és molt difícil. Mira! És molt fàcil. Entres a la cova, agafes una taronja, te la poses a la panxa, es convertirà en unes... A veure, agafes una taronja, la parteixes pel mig, això, et sortirà un colom. Agafes el colom, te'l poses a la panxa, es converteix en una espasa i mates el drac. Em sembla que és una mica difícil. Ho intentaré. I si no, m'ajudeu, d'acord? El príncep va entrar a la cova i sabeu què va ser el primer que va veure? El drac, que estava dormint. El drac, que estava dormint. El príncep va entrar i sabeu què va veure al fons de tot? Les 3 taronges màgiques. A veure, on són les 3 taronges? Un moment, aquí. Una taronja, 2 taronges i 3 taronges. Sí, a veure. Una taronja, 2 taronges i 3 taronges, oi que sí? Són 3 taronges, no? Una taronja, 2 taronges i 3 taronges, no? Sí, doncs
Una taronja, dues taronges i tres taronges. No, una taronja, dues taronges i tres... tres taronges, no? Doncs el príncep va entrar. El drac que estava dormint. I sabeu què va passar? Just en el moment que el príncep va entrar a la cova, sabeu què? Doncs el drac no es va despertar. El príncep va anar directe a les taronges i va agafar la primera taronja. Estava a punt d'agafar la primera taronja. Quan de sobte el drac va seguir dormint. El príncep va agafar la taronja. I què havia de fer? Què havia de fer amb la taronja? Què havia de fer? Ah, sí, partir-la pel mig. La va partir pel mig. Què va sortir de dins? Què va sortir? Un colom, és veritat. On se l'havia de posar? Oh, però el drac es va despertar. Ui. Ai. Sabeu on va anar a parar el colom? A Londres. A veure, quantes taronges queden? 2! Exacte! El drac que s'acostava! Havia menjat all i julivert! Què havia de fer amb la taronja? Què havia de fer? La va partir pel mig! Va sortir el colom! Estava a punt d'agafar el colom! Però sabeu què? Sabeu on va anar a parar l'altre colom? A París! Quantes taronges queden? Exacte, una taronja! El drac que s'acostava! Però el príncep aquesta vegada no va tenir por! Va partir la taronja, li va sortir un colom! La va agafar! Va agafar el colom i on se l'havia de posar? A la panxa, exacte! Es va posar el colom a la panxa i en què es va convertir? En què? Exacte! Amb una espasa! Amb una espasa! Sí! I el drac que s'acostava! I quan el príncep tenia l'espasa a punt, què va fer? En sèrio? Voleu matar aquest drac? No us fa pena aquest drac? En sèrio que voleu matar aquest drac? Doncs sí, perquè el conte el maten. I estava amb l'espasa, el drac que s'acostava i... Mira, en comptes de matar-lo, sabeu què farem? L'estabornirem. Sabeu què vol dir aquesta paraula? Estabornir, doncs que mira, que li fots un cop tan fort que no es mor del tot, però queda així com inconscient. Sabeu què vull dir? El príncep! Quan el drac s'acostava, el va tot estabornir. I sabeu què va passar? Just quan el drac va tocar terra, es va trencar un encanteri. I va aparèixer una princesa. I què passa quan un príncep veu una princesa? I què passa quan dos s'enamoren? Sí, que es fan un petó a la boca. I el príncep i la princesa es van fer un petó a la boca. Van ser feliços i van menjar anissos. I com que el príncep ja tornava a tenir una mica més de força, va decidir que se n'anava a viure amb la princesa al pis, perquè el pis de la princesa era més petit, tenia calefacció, s'estava molt millor que a Palau, que les habitacions eren fredes, i mira, i així tampoc s'havia de casar, perquè la qüestió és que no es volia casar, simplement volia viure en parella per veure si s'avenia amb la princesa. I un gat i un gos
Aquest conte ja s'ha fos. Hola, no us ho creureu, però el conte d'avui és un examen. Us vaig a fer una pregunta molt difícil. Preparats? D'acord. Què és més important? La terra? L'aigua? El sol? Els animals? O les persones? Què creieu? La terra, l'aigua, el sol, els animals o les persones? Què és el més important? No ho sabeu? Doncs ara us ho explicaré. Mireu, vet aquí una vegada que... Oi, us he d'avisar, És que aquest conte l'explico amb coses que jo faig així de manualitats, quan jo era petita feia plàstica, no? Feia plàstica i clar, feies el que podies, I era una mica desastre, o sigui que hi ha una mica d'imaginació. Doncs vet aquí una vegada que hi havia una floreta. I aquesta floreta tan boniqueta sempre s'estava fent la presumideta. Oh, gràcies a la terra, a l'aigua i al sol, sóc el més important que hi ha. Però quan s'estava fent la xuleta, sabeu qui va aparèixer que es menja el nèctar de les flors? Qui és que es menja el nèctar de les flors? No, home, no! L'abella! Clar, l'abella també, és veritat. Però una que té una espiritrompa i que xuscla tot el nèctar amb la seva Ah, exacte! Va aparèixer una papallona. I va aparèixer la papallona i sense dir res es va acostar a la floreta. Gràcies a la terra, a l'aigua i al sol. I aquesta floreta sóc el més important que hi ha. Però quan s'estava fent la xuleta, sabeu qui va venir? Que estava també al costat d'allà on estava la floreta i la papallona, al costat d'un riu, amb unes pedres, allà al Montseny, amb tot d'arbres. Sabeu qui va venir i es va menjar la papallona? No sabeu qui es menja les papallones? Un espiadimonis. Però l'espiadimonis s'assembla moltíssim, L'he fet clavat. Ara ho veureu. Joa, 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 joa. Gràcies al sol, a la terra i a l'aigua. I aquesta papallona sóc el més important que hi ha. I quan l'espiadimoni es va recolzar sobre una pedra que hi havia al costat del riu per prendre el sol, sabeu qui va arribar i es va menjar l'espiadimonis? No. Exacte! Un gripau. Cruec. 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 Gràcies. Cruec. A la terra. Cruec. A l'aigua. Cruec. I al sol. Cruec. Sóc el més important que hi ha. Però ben despistat es va quedar sobre una altra roca i sabeu qui va aparèixer per l'aigua d'aquell riu del Montseny per menjar-se el gripau? Exacte! Una serp d'aigua. Ja! I la serp es va acostar i en un tres i no res. Gràcies a la terra, a l'aigua i al sol, sóc el més important que hi ha. Però qui es menja les serps allà al Montseny? Sí, no, un que vola pels aires, que pesca. Exacte, l'àguila pescaire. I va venir, voleu veure una àguila pescaire? Va venir l'àguila pescaire, fuà, xuà, xuà, xuà. I quan va veure la serp,
I sense dir res, es va començar a enlairar. Però l'àliga pescaire no va veure que hi havia una xarxa d'un caçador i es va quedar enganxada, molt enganxada, i es va morir. Però sabeu què va passar? Que aquella àliga va caure a terra, el terra es va mullar amb la pluja i va tocar el sol, i de cop d'aquella terra molla hi va néixer una floreta. I quan va veure aquella floreta, de cop hi va aparèixer una papallona, exacte. I quan la papallona estava volant, va aparèixer un espiadimonis, exacte. I quan l'espiadimonis es va recolzar sobre la pedra, qui se'l va menjar? Exacte. Ui, és que ets voladora, eh? El gripau. I llavors el gripau qui se'l va menjar? Exacte, la serp d'aigua. I quan la serp estava despistada, qui va venir i es va menjar la serp? L'àguila pescaire, que en un tres i no res es va menjar aquella serp, es va tornar a enlairar cap a les agudes, però aquesta vegada no es va trobar cap xarxa de caçador i va poder volar tranquil·lament. I per això us torno a fer la pregunta de l'examen. Què és més important? La terra? L'aigua? El sol? Els animals? O les persones? Si no ho sabeu o no ho heu endevinat, ho pregunteu al del costat. I com t'ha explicat, compte que ja s'ha acabat. En nyam-nyam, el menjallunes. En nyam-nyam, el menjallunes, a veure, com us ho diria? Si mireu cap al sostre, què veieu? Si us imagineu que no hi ha sostre. Exacte. I si us imagineu que és de nit, què veieu? Exacte. Doncs en nyam-nyam vivia allà dalt, a les estrelles. Però en nyam-nyam li passava una cosa, que sempre tenia gana. En nyam-nyam, per exemple, es menjava un plat de macarrons, un tall de peix i un iogurt, i tenia gana. Es menjava 10 plats de macarrons, 10 talls de peix, 30 iogurts, un pastís de xocolata i tenia gana. En nyam-nyam sempre tenia gana. Però, esclar, no menjava ni peix, ni verdura, ni carn, ni iogurts, ni pasta, perquè en nyam-nyam, sabeu on vivia? Sí? Al cel. On hi ha les estrelles? A l'univers. I clar, en nyam-nyam, en comptes de menjar macarrons, peix o aquestes coses, menjava llunes. En nyam-nyam sempre anava caminant, fins que veia una lluna. I quan veia aquella lluna, aquesta lluna me la vaig a menjar ara mateix. I en nyam-nyam feia nyom, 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 fins que només li quedava un bocinet. Nyom. Tinc més gana, vull més lluna. I en nyam-nyam no parava de caminar. No dormia mai. Clar, com que sempre tenia gana, no anava a dormir mai. I clar, en nyam-nyam caminava, fins que trobava una altra lluna
A veure de què té gust aquesta. Nyum. Oh, té gust de formatge. Nyum, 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 nyum. Fins que al final només li quedava un bocinet. Nyum. Tinc més gana. Vull menjar una altra lluna. I clar, en nyam-nyam, vaja, no podia anar a dormir mai. Sempre estava caminant per allà a l'univers. Fins que un dia, sabeu què va veure? La lluna més grossa que havia vist mai. Si girava cap aquí, només veia lluna. Si es girava cap allà, només veia lluna. Si mirava cap al baix, només veia lluna. Si mirava cap a l'aire, només veia lluna. I en Nyam-Nyam va fer: uau! És la lluna més grossa que he vist mai. Me la penso menjar ara mateix. I en Nyam-Nyam va començar a menjar. Nyom, nyom, nyom. Va passar un dia i encara no se l'havia acabat. Nyom, nyom. Oh, té gust a carn arrebossada. Nyom, nyom, nyom. Van passar 3 dies i encara no se l'havia acabat. Nyom, nyom, nyom. Van passar 7 dies i encara no se l'havia acabat. Nyom, nyom, nyom. Van passar 10 dies i encara no se l'havia acabat. Sabeu quants dies va trigar Nyam-Nyam a menjar-se aquella lluna tan grossa? Ah, no ho sabeu? Pregunteu-li al papa. Tampoc ho sap. La mama? Tampoc ho sap. La iaia? No és a casa. Bueno, l'avi? El germà petit? No ho sabrà. Ja us ho dic jo. 14 dies va trigar a menjar-se aquella lluna. I després de 14 dies li va passar una cosa que no li havia passat mai. Que es va quedar tip. I li va venir una mica de soneta. I per primer cop a la seva vida es va quedar adormit. Va dormir durant tota la nit. I quan es va despertar l'endemà, sabeu què va veure? No us ho creureu. Sabeu què va veure? Que la lluna que s'havia acabat de menjar tornava a créixer. Aquella mateixa lluna. I en Nyam-Nyam, que encara estava ben tip, va dir: m'esperaré a que acabi de créixer. I la lluna va començar a créixer, i a créixer, i a créixer. Però van passar 3 dies i encara creixia. A créixer, a créixer. Van passar 7 dies i encara creixia. A créixer, a créixer. Van passar 10 dies i encara creixia. Sabeu quants dies va trigar aquella lluna a créixer? No ho sabeu? Pregunteu a la mama, que tampoc ho sap. El papa? Tampoc? L'avi i la iaia no hi són. Ja us ho dic jo. 14 dies va trigar a créixer aquella lluna. I en Nyam-Nyam, com que havien passat 14 dies, tornava a tenir molta gana. I sabeu què va fer? Va començar a menjar aquella lluna que havia crescut. Nyom, nyom. Té gust a xocolata. Nyom, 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 nyom. Sabeu quants dies va trigar en Nyam-Nyam a menjar-se-la? Exacte! 14 dies! I sabeu què va passar? Que es va tornar a dormir. I quan es va despertar, què va veure? Què va veure? Clar! Que la lluna que s'havia menjat tornava a créixer. I quants dies va trigar a créixer? Això sí que ho sabeu, no? 14. I en Nyam-Nyam va decidir que es quedaria a viure al costat d'aquella lluna, perquè així
a part de quedar-se ben tip, podia dormir. I un gat i un gos, aquest conte ja se fot. I això què ve? I per què tinc això aquí tota l'estona? És que no ho entenc. Bona nit.